Puc dir que aquesta sèrie o aquest tractament especial del món dels objectes és hereu de Marcel Duchamp, per tant del conceptualisme, del fluxus americà o del Zag espanyol o de Joan Brossa català, d'entre els quals m'honore a ser un seguidor fidel i un admirador de la seua obra i de la seua integritat com a creatiu. I vull especialment agrair a l'Ajuntament d'Alcoi la seva sensibilitat per haver-me donat la nova oportunitat d'estar amb tots vosaltres i a la meva ciutat estimadíssima. I donant pas a una altra voluntat creativa és la performance. I la performance poètica per a comunicar-me d'una altra manera. He estat un fidel seguidor, sobretot dels performers americans. Shh.